Gairebé un centenar de nedadors i nedadores de totes les edats van participar aquest diumenge a la 67a travessia Tussols Basil del Club Natació Olot. Enguany la prova recuperava la plena normalitat i deixava enrere els anys sense travessia i de travessia amb restriccions per culpa del Covid. En total es van dur a terme 3 proves, 400, 800 i 1.600 metres en presència d'esportistes internacionals. A la travessia més llarga, la de 1.600 metres, es va imposar l'internacional amb la selecció espanyola Guillem Pujol, del Club Natació Mataró, que va repetir la victòria de l'any passat. Aquest cop ho va fer amb un temps de 15 minuts i 49 segons. La millor classificada en categoria femenina va ser la nedadora de la Federació Andorrana, Alexandra Mejía, que va aturar el cronòmetre en 17 minuts i 28 segons. Marc Gifreu i Júlia Coll van ser els nedadors del Club Natació Olot més destacats en aquesta prova. A la cursa de 800 metres es van imposar Javier Navarro i Vanessa Aguilera, mentre que en la de 400 metres popular, Iona Subirana va ser la millor.